Benvinguda a Carnestoltes. Un any ha passat, Carnaval ha tornat i amb molta il·lusió t'hem esperat. Avui és un dia especial. La Carnestoltes ha arribat, amb moltes ganes t'hem creat. El temps d'espera ha acabat. Al col·le tothom ens disfressarem. Molt guapos i lletjos anirem. La Carnestoltes passejarem i pel pati desfilarem. Al ritme de la cançó ballarem, fotos i vídeos ens farem, amb els amics sortirem i molt la liarem. Sense deures al col·legi estarem, poc estudiarem i exàmens no farem, però les manualitats decorarem. L'any que ve ja no estarem, l'Assumpció enyorarem, però a l'institut ens n'anirem i altres coses viurem. No ens posem tristos, ara toca celebrar, perquè el carnaval acaba de començar. Visca el carnaval! Visca l'Assumpció! Sí. Deixar de patir, deixar d'estudiar, jo vos vaig a manar. És temps de xalar, la festa ha de començar. A partir de dilluns les consignes heu de portar, perquè si no, enfadada en fareu estar. Enguany molt de goig faig, perquè molt guapa vaig, de deies agrega vaig. Celebreu el Carnestoltes, tant si plou com si fa sol. Ja n'hi ha prou de tant d'estudi, d'exàmens i de control.
Si els mestres duraren classes, tot seria un desastre. Us porto el carnaval perquè pugueu fer l'animal. Des d'ara molt heu de ballar, moltes brillantors vos heu de posar i molt heu de disfrutar. Dijous la desfilada farem i disfressats anirem, la cançó ballareu i tothom al·lucinarem. Ara sí, que comença la festa! Visca el carnaval! Visca l'Assumpció! Anem a ballar el ball que ja hem assajat!